desvelar. Ara què faré? Vaig a llegir un poquet a veure si agafa el somni. El lleó de 7 colors. El primer floc de pell li va ser roig, el segon blau, el tercer groc i tot seguit van creixent dialtres, verds, turquesos, marrons. Aleshores es va mirar en les aigües clares del riu i es va marejar en velutats matisos en el seu cap. Per què semblava un art de Sant Martí? Simi es preguntava si era realment un lleó. ¿Per qué estás triste, Dionete, la mare? Mare, per què tens el colossal cap? Ai, fill, això la mare no ho sap. Hauràs de viatjar més enllà de l'horitzó per trobar algú que t'ajudi. Llum de la nostra sabana. Sé que hay tanto por aprender, parece raro, mas no es verdad. Y puedo ver mi propia imagen, descubriré cuán grande es mi futuro. Quiero saber que me enseñes, quiero saber lo extraño que soy. Dime más, que entiendan lo que es normal en lo extraño que soy. Ocells, podeu escoltar-me? Què vols, estrany animal? Mireu els colors del meu cap. Sí, són iguals que els nostres. Entonces, sou pot ser un ocell? Saps volar? No. Tens ales? Tampoc? Saps fer un riu? Un niu? No. Doncs no és un ocell. Adéu. Peixos! Peixos! Podeu escoltar-me? Què vols, estrany animal? Podeu moure els cabells meus? Sí, els vegem. Tenen tants colors com el de les nostres escates. Per això. Puc ser un peix? Tens escates? No. Saps nedar sota l'aigua? No. Saps dormir amb els ulls oberts? Tampoc. Així doncs, no ets un peix. Adéu. Simi va arribar a una gran ciutat on molta gent anava i tornava.
Podeu escoltar-me? Què vols, estrany animal? Doneu comptes dels meus cabells? Sí, els vegem. Tenen tants colors com els dels nostres vestits. Entonces, soc Oscar, un home? Saps riure i cantar? No. Saps ballar? No. Així doncs, no ets un home. Adéu. Espera, espera! Això no te podrà contestar en veu xamà de la cova. Vaig a buscar els xamars. Què? Què és el que t'ha portat així? Diu aquest color. Vinga, a veure, si pots dir-me per què tens el tots. Tens somnis? Dis-me. De vegades sí, molts, de veritat. Estrany animal. Jo deixar colors. Ja sé el que fas. Ets un lleó, però un lleó que et somia. Eixa és la diferència. I després de 3 dies de camí, Simi va arribar a una gran ciutat. Des d'aquest dia, Simi ja no va tindre més dubtes. Era un lleó, però era un lleó que somiava. Tant va somiar que fins la cua Se m'ha caigut. se li va omplint de vermell, de blau, de malle. Hakuna Matata. Vive y déjame vivir. Hakuna Matata. Vive y sé feliz. Ningún problema debe hacerte sufrir. Lo más fácil es